En català, castellà i anglès, i a part es pot descarregar gratuïtament a la xarxa. I cal dir a més que Twitter avala aquest manual. Tenir un compte Twitter però no està gestionat adequadament, no posar els professionals adequats perquè ho gestionin, no educar també a la ciutadania a l'ús d'aquestes eines, crec que seria un error. Cada generació i cada moment té les seves expressions i intentar connectar amb aquesta gent. Tothom posa el cas d'Obama i crec que és un bon exemple. L'altra cara de la moneda és Donald Trump. No podem dir que no sigui un president aliè a Twitter, precisament. Obama era clarament un president que va néixer cavalcant sobre Twitter. Però Trump també. I representen segurament la cara i la creu de la mateixa moneda. Sobretot, curiositat, interès, no donar res per fet, sempre es pot millorar. I sempre hi ha coses noves que val la pena incorporar. I d'altres que cal donar de baixa també. Perquè la gestió també de la brossa i del soroll és bastant, cada vegada més important.